Bona vesprada a totes. Bueno, com sabeu, avui acabem amb el cicle d'encontres literaris que ens ha brindat el Centre Cultural Castellut i, sens dubte, ho fem amb una proposta magnífica. Aquesta vesprada ens acompanya Martí Domínguez, científic, excel·lent divulgador, escriptor i assagista. És doctor en Biologia per la Universitat de València, on a més dirigeix la revista de difusió de la investigació científica Mètode, premiada en diverses ocasions. He de dir-vos que, per a mi, presentar avui a Martí és un tant especial, ja que ha sigut el meu professor durant la carrera de periodisme, on actualment imparteix classes en matèria de columnisme i divulgació científica. Avui estem ací per a presentar els seus treballs literaris, d'una qualitat sublim, tot siga dit. La gran quantitat de guardons que ha rebut al llarg de la seva trajectòria en són l'exemple. L'últim, de fet, el va replegar fa tot just una setmana a Benicarló, als Premis Literaris que promou la ciutat. Bé, seguint el fil de les anteriors xerrades, Martí ens parlarà aquesta vesprada sobre com viu ell el procés de creació literària. Per descomptat, també ens parlarà sobre les seues noves creacions. Pel que fa a la seva prosa, val a dir que Domínguez acostumava a construir perfils de grans pensadors a través de les paraules, com podrien ser el Comte de Buffon, Voltaire o Lucreci, entre altres. A hores d'ara, l'autor ha decidit pegar un bot cap a la contemporaneïtat i centrar les seues dues últimes novel·les als nostres dies, aproximadament. Com anunciàvem al cartell, ens presentarà La Sega, una novel·la històrica emmarcada als anys de la postguerra i localitzada en un petit poble muntanyenc de la comarca del Maestrat. Goriet, el fill petit d'una família de masovers, serà el narrador que ens farà avançar per una trama crua i violenta, des d'una perspectiva innocent i ingènua, però profundament bondadosa. La Sega va estar guardonada en la categoria de narrativa als Premis de la Crítica dels Escriptors Valencians i també als Premis de la Crítica Catalana. A més, també aprofitarem la velada per a presentar L'assassí que estimava els llibres, la darrera novel·la que Domínguez ha volgut dedicar a una burgesia valenciana totalment desafeccionada pel món cultural, a una societat que, tal com ell enuncia en una entrevista, no llegeix mai ni per casualitat. Poc creient en la rigidesa dels gèneres literaris, ara ens brinda un híbrid entre novel·la policiaca i novel·la costumista. Sense més dilació, jo us deixo amb ell, moltes gràcies i espero que gaudiu molt de la jornada. Patri, gràcies per la presentació. És una alegria que em presenti un antic alumne o estudiant. Això també vol dir que me vaig fent gran i que passen les generacions i que a vegades fins i tot fixeu-vos, me diuen, tu me paguen o el que sí, que me troben en algun lloc, tu fores alumne meu, professor meu. I jo dic, què eres, de periodisme? Diu, no, no, de comunicació. Diu, no, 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 de biològiques. I jo vaig ser professor de biològiques. Aleshores me miren com diguem, que tu eres professor ara de periodisme? I aleshores què tinc que explicar-li, no? Dic, sí, ui, la vida és molt complicada. Bé, això també és un poc el procés creatiu. També dic sempre que he passat de ser biòleg a ser periodista i te dic que és passar des de, com diria Marx, Groucho Marx, de la més absoluta pobresa a la més absoluta misèria. Realment, això és, no és que no te vull donar ànims, però que realment no sé què és més fàcil en la vida professional, si ser biòleg o ser periodista. No sé, jo realment vaig a parlar-vos de La Sega i després anem uns 5 cèntims, però són dues novel·les molt diferents, molt, que tenen ambicions distintes, tot i que totes elles tenen la meva manera de veure les coses i el missatge que jo vull donar. Jo crec que en una literatura de combat. Tots els meus llibres estan fets d'una manera combativa. No crec que en la literatura d'entreteniment, abans me diria que aquesta persona tan alta, com on estàs? La samarreta vermella. Bueno, que la revista de Sergi Lectors compartia espai amb Ken Follett. M'ha donat una alegria, però a mi no m'interessa gens Ken Follett. No, eres tu, estàs més apagat. No m'interessa, per què? Pues perquè crec que, tot i que el respeti tant, com no haig de respetar, no? I fins i tot, pues, no l'he llegit mai, però haig de mentir. Has de punt de mentir,
Sí, el fins i tot no sabia molt bé com continuar-lo, no? Però sí que crec que la literatura ha de tindre una intencionalitat. I al mateix temps entretindre. Però crec en aquesta funció cívica del paper dels llibres. I en els meus llibres sempre hi ha aquesta crida a la racionalitat, al pensament, al món de la cultura, a la denúncia de la violència, la necessitat de treballar per un món millor. I tot això un poc se percep en totes les novel·les. D'aquesta manera, si voleu, jo vaig començar com a biòleg, realment. El primer llibre que vaig publicar és aquest, ja que aquí hi som, vaig a fer-lo un poc més llarg. Vaig començar amb aquest llibre, Les confidències del comte Buffon. En la primera frase, sempre pot ser... Les primeres frases són importants en els llibres, no? I d'alguna manera marquen el to i el ritme i la intencionalitat. I fixeu-vos la primera frase meua novel·lística, de narrativa. No sé com ho faig, però sempre oblide el paraules. És a dir, estava enmig de París, completament xopat, perquè nosaltres som mediterranis, arribem a París i efectivament vaig arribar al Museu d'Història Natural i m'hi vaig tota amarat d'àudio. Bé, s'acaba tornant-li el paraules a una persona que me'l presta, allí en aquell museu. Hi ha una certa circularitat. I jo vaig anar allí a estudiar unes arnes nocturnes, realment soc entomòleg de formació, vaig fer el doctorat, sabeu el que són les papallones nocturnes? Però soc el que més sap d'elles. És un coneixement útil. El sé moltíssim. Cada les anys que vinguin a les llum podria posar-vos tots els noms. I anir allí i quan vaig arribar, les arnes que jo estava buscant havien desaparegut, ningú sabia res. I tenia 3 mesos pagats pel Ministeri quan hi havia aquelles beques. I aleshores me vaig dedicar a escriure. I per tant jo no tinc mala consciència. Vaig dir aquest llibre tan bonic perquè tenia una idea del conte de Buffon. Per aquestes circumstàncies de l'existència, mon pare va comprar una llibreria antiga i va regatejar amb l'antiquari. D'econòmic està fort, quasi, no? I per a l'antiquari, per a dir-li bé, doncs per aquest preu, però li regala aquests llibres. I era una col·lecció de les històries naturals del conte de Buffon. I mon pare se va dur a la llibreria el conte de Buffon i 20 anys després jo havia un llibre sobre el conte de Buffon. Per tant, són coses boniques que l'atzar és el destí. Si mon pare no haguera regatejat en aquell home, igual no haguera hagut el conte de Buffon. Si no haguera hagut el conte de Buffon, potser no haguera hagut aquesta novel·la. I en aquesta novel·la, a mi, per què m'interessava el conte de Buffon? Perquè realment és un gran estilista. És un gran escriptor, però al mateix temps un dels primers naturalistes que parlen d'evolució. És, per al meu entendre, una espècie de far, de llum, del que és el segle XVIII francès. I a mi aquesta idea de la unitat del coneixement sempre ha surat en moltes de les meves novel·les. No? Aquesta necessitat de no abandonar la ciència i els científics no abandonar la literatura. És a dir, que tot siga un. Que l'estil, de fet el propi conte de Buffon té un assaig sobre l'estil, de com escriure bé, que és espectacular. I és un llibre molt divertit, vaig a dir-vos que este realment és un llibre que està escrit amb un optimisme en la humanitat, que creus que tot és possible, perquè és l'optimisme de Segle dels Llums. El Segle dels Llums és molt reconfortant perquè hi ha una gran creença en que tot és possible, que és una qüestió de cultura. Quan portes la cultura a la gent, s'acabarà tot, s'acabarà la misèria, s'acabarà la violència, que és cultura. Per això faran l'enciclopèdia. Ara tots portem la cultura a la butxaca, sí o no, en el nostre smartphone, i seguim igual d'animals o més que en el segle XVIII. No? Per tant, és una qüestió major. Això va donar peu a tota la trilogia de la il·lustració, els llibres de Voltaire. El llibre de Voltaire és la persecució a Voltaire en els últims dies de la seva vida a París.
torna, que així apareix Voltaire i així torna a aparèixer. És un llibre literàriament, per a mi, molt potent. I d'alguna forma, vaig tindre un moment de... perquè una vegada acabada la trilogia, que el segon llibre és un llibre dedicat a Goethe. Goethe, de la mateixa manera, és una persona que d'alguna forma no separa entre el coneixement científic i el coneixement literari, que vosaltres el coneixeu pel Werther, pel Faust, però ell volia ser recordat i ho escriu en un llibre preciós que vos recomano moltíssim. Digues, digues. No, pel color i per la... Exactament. És un llibre preciós que es diu Les converses amb Eckermann, que és un llibre meravellós perquè és on apareix un Goethe en estat pur, però molt fàcilment llegible perquè és un poeta que conta les seues converses amb Goethe. I ahir en les converses amb Eckermann li diu al poeta: jo seré recordat no pels meus llibres, sinó per la teoria del color. Seré recordat perquè li he dut la contrària a Newton, li he trobat un error en Newton. Doncs no tenia raó. Realment Newton era molt difícil que s'enganyara, perquè ho sabés que era sabut Newton, i en canvi el que va passar és que ara tots recordem a Goethe pels seus versos, per la seva, pel Werther, que és un llibre preciós, que jo en classe el recomanava, i fa que sí. I també pues, per tota la seva, el seu pensament, és un home important. Bé, una vegada acabada la trilogia, que com vegeu sempre està, hi ha aquesta idea, no?, de la unitat del coneixement, vaig fer un llibre que no està així, però que era estat bé que estiguera, perquè és un llibre també que m'estima molt, que es diu El fracassat. El que passa és que compositivament posaren Martí Domínguez, El fracassat. Jo tinc la quimera que degués ser perdegut això, perquè cada es ve, no sé on està la llibretera, cada es ve i està voltant. I és un llibre molt bonic. Sí, sí, el tinc. Sí, l'ha llegit. L'ha llegit, te faig bonic i tal. Sí, sí. On se compta... No, no vas a dir que no. On se compta els anys que... Però a mi m'interessa, i fixeu-vos, també pel motiu de la taula, m'interessa molt el procés creatiu. I a més, en els meus estudiants us ho dic molt. Compte els primers anys de joventut fins a l'edat adulta del pintor Cézanne, Paul Cézanne. Cézanne, vos tindreu alguna idea, però Cézanne és aquest pintor que fa uns quadres que quasi són cubistes, però encara no són cubistes, i que van impressionar tant a Picasso que van marcar la línia de Picasso. És a dir, si Cézanne no haguera existit, no haguera hagut possiblement cubisme i possiblement no haguera hagut art abstracte. Va ser una força, perquè Cézanne era impressionista, però vas donar el pas més que els impressionistes no s'atrevien a donar. Bé, el llibre és molt bonic perquè jo explico com Cézanne era fill d'un ric banquer d'Aix-en-Provence, que l'únic que volia és que el seu fill fos banquer. I li deia: tu, els caps de setmana pintes tot el que vulguis, però tu, així a la banca, tu fer notaries, tu, un negoci d'interès a la família. I el xic s'avorria profundament i en els llibres de contes feia dibuixets. I s'encallava en els contes i un desastre. I al final son pare digué, ja cansat, li digué: pues vés-te'n a París i si entres en l'Acadèmia d'Art, este és el tracte, si entres en l'Acadèmia d'Art seràs pintor. Si no entres, tornes ací, te cases en una burgesa d'ací d'Aix i fas el que tens que fer, que és vindre tots els dies al banc. Total, que se n'anava Cézanne a París i va suspendre. I no li ho dic al pare. I el pare se va creure que havia provat. I el pare li passava una pensioneta i en aquesta pensioneta va començar a sobreviure malament, però se va enamorar la xica, una d'aquestes, una grisette, aquestes que venen violetes, fan de modistes, una grisette és una dona d'aquestes de la baixa classe parisenca. Li va fer un fill, va tenir un fill en ella, sense dir res a son pare. I son pare va saber que era avi quan tenia 11 anys el seu net. Va viure en la més absoluta pobresa i no va llançar la tovallola, no va
perquè en l'últim moment, en un moment de desesperació, perquè el seu fill estava malalt i la Crisette ja no podia més i ell diia, hem de tornar a anar a exaprovar, has de dir que t'has casat amb mi, has de... Camil Pizarro, coneixeu a Pizarro, el gran Pizarro, que era un anarquista feroz, i vine ten mi a Aubert, que és un poblet a 20 km de París. I allí els dos començaran a pintar mano a mano. És una història d'amistat, que quasi m'esborrone ara contar-la. Perquè allò que dèiem, no? Si no haguera hagut aquell conte de Buffon, però si no haguera hagut aquell Camil Pizarro, possiblement Cézanne, ja, perquè el fill d'un amic també s'havia mort, la filla, les condicions eren terrorífiques, vivien una misèria, pues haguera possiblement tornat al poble, a Aix-en-Provence, a la ciutat, i no haguera hagut Picasso, millor. O Picasso que ho coneguem, o Juan, segur, o Juan Gris. És a dir, que la història de l'art depèn de moments. Són esos, heu vist la pel·lícula esta de Woody Allen, de Match Point? Sí. De on cau la pilota, de vegades. Si haguera caigut, i quants Mozarts, o quants Cézanns, o quants grans figures de la literatura s'han perdut degut a què? Han tingut sort. Bé, per tant, una vegada escrit el Cézanne, jo feia temps que volia escriure una novel·la universitària. Una novel·la parlant del meu món. I vaig començar a treballar-la, perquè a més era el moment en el qual encara jo no era professor, encara estava en biològiques, encara no era professor de periodisme, ja dirigia Mètode, la revista aquesta, i aleshores es van comprar un masset en el Penyagolosa, la Mola de la Major. Volíem realment una pallissa, segur que és un corralet, però allí tots els corralets i totes les cases al final són de 7 o 8, germans, nebots, cosins, i quan ja quasi la teníem, així hi ha un coixí i diria, no, la veig, i tornar a començar. I no se sap per què no fes, però vull veure-la. I ahir s'ha caigut, s'ha desfet. Al final comprem una caseta un poc més gran, i bueno, la història és així, vaig a contar-la com sempre la conte. No? Quan vam arribar, vam obrir la porta, el masover, que em venia a vendre, era de la sova germana, i va obrir un finestró, i va obrir el finestró perquè allí no n'hi havia vidres. El vidre és una troballa molt moderna, i vaig descobrir jo. La gent vivia sense vidres, era un finestró de fusta, i finestró menudet, va obrir-lo, i jo vaig veure que per a que no s'obrira n'hi havien posat creuada una baioneta. I clar, jo veig l'home en la baioneta i li pregunto, això? Això és la baioneta? I ell no li va donar importància, li va dir, això és que el tio Solanes, que és el que havia viscut allà fins al moment, l'utilitzava per a matar el porc. I jo dic, ui, jo, sí, terra de muntanya. Sí, això se me va quedar tal qual. Dic, esta m'agrada, perquè un poc més enllà estan les pistes de Buda i de Jamalambre, tota la pijeria valenciana que van a esquiar, no? Però allò és territori com anxe. Total, que al final, després de parlar molt i pensar-nos un molt, perquè era un compromís, que comprarem un masset, que l'home s'ha quedat molt content, jo crec que farem la compra de la nostra vida en molts aspectes, i l'home em deia, sí, tens més amics, tinc altres masos. Varen caure bé, i ja, jo ja era aquell simple al que li havien venut aquella ruïna dins del poble, i per tant, com a simple estafat vaig causar una simpatia general del poble. No? Però bé, és la manera un poc d'entrar en un territori que caure simpàtic. Aleshores, quan començarem a buidar el mas i començarem a netejar-lo, allí ho havien utilitzat per guardar garbes de blat i espígol, i hi havia molta runa, vam trobar el que faltava. Què és el que faltava a la baioneta? El fusell. Un Mauser de 1914. I jo, el tinc restaurat, Mauser preciós, i vaig anar a l'home este, al nebot del tio Solanes, i dic, escolta, què he trobat? I diu, això és que el tio Solanes
que utilitzava per a caçar perdius. I jo me'n vaig creure, absolutament. Perdigots. Sí, perquè realment tu arribes en el teu North Face, les teves botes, l'Oretex. Jo només, en aquell moment anàvem els prismàtics penjant. Que realment som biòlegs i volíem anar a estudiar la natura d'allí, del lloc. I per això el comprarem, perquè és un, realment el Peñagolosa és un lloc paradisiac per a les... La natura, jo crec que és un dels grans reductes de flora silvestre i de natura del país, no? I bé, doncs, després vaig saber perquè, que nosaltres havíem caigut mal a molts pastors, perquè ens veien anar en els prismàtics i pensaven que se espiaven i que els contaven les ovelles, les ovelles de la rabera. I són coses que comences, no? I a poc comences a entendre... Així també és terra de muntanyes, claro. També n'hi ha sus ramats, no li diu rabera, imagina, no? Rabera és el ramat, el club de... Allí diuen que van a la rabera i van navegant. Però comences a entrar en la idiosincràsia del paisanatge. Tu t'acostes a un pastor i, bon dia! En els teus prismàtics. Què tal, compa? Dius, així estem navegant. A 1.600 metres d'altura no és això, singular, no? Però la segona vegada que t'ho diuen, així és que estan tots navegant, no? És la manera... Sí, és la manera de deixar estar, de van al pairo, ja entres que van al pairo. I després, pues, ja tens una de les primeres coses que vaig tindre, jo amb un d'aquests pastors, li vaig preguntar, per què era simpàtic? I vostè, quan... I dic, som jo, del Mas de Montfort. Ah, sí, tu. I somriure. I vostè quantes ovelles porta a la rabera? Se xiva i se'n va. I te quedes... Però són gent d'un caràcter sense concessions. Realment extraordinari. Que dius, jo no sé què he dit. I dius, t'ha tingut una urgència o una ovella que li escapava, qualsevol cosa, però veus que comences a entrar a poc en què allí no has de preguntar mai directament. Allí els prolegòmens poden ser infinits, se tracta d'anar a poc i ja el dia després, si ells tenen ganes, però ells com tots parlen més ovelles dels que toquen, i ja ho sé. Inclús el que duen només una dotzena no té dret a la dotzena. Aleshores, el que fan és, pues, tu preguntes això, pues, directament, pues, no te contesten, i no contestar, pues, te xiren, se'n van, i ja està. El que vaig fer, quan tenia el Mauser, tot conté tot això perquè m'heu preguntat la creativitat, no? Pues, és el procés creatiu, bé, així. Jo mai m'hauria imaginat que anava a escriure una novel·la de maquis. Mai. Després de fer el fracassat i la trilogia, per què vaig escriure una novel·la de maquis? En altres coses, perquè... Els maquis no pertanyien al meu espectre cultural, però jo volia escriure una novel·la de campus. Estava treballant en aquesta novel·la de campus, una novel·la universitària, que la conec bé. I dic, però pues, quan vaig trobar Mauser ahí escrit, dic, oi, un Mauser, que sona bé, Mauser. Vas posar en Google Mauser. Si ho he fet alguna vegada, feu la prova. I, el senyor Mauser, clar, va ser la gran indústria armamentística de la Primera Guerra Mundial. I després van utilitzar els Mausers per a la Guerra Civil. I després els sometents, la Guàrdia Civil i també els maquis portaven els Mausers. I aleshores jo anir a este mas obert i li vaig preguntar al del tio Solanes, escolta, per a si hi ha hagut maquis? Per així no ha hagut maquis mai de la vida. Ell s'ha acabat la història. Jo dic, pues si este senyor, que jo me fia molt, no te diu que ha hagut maquis, jo... Això que t'ho va contar, que t'ho va contar, són històries, valòrnies, i així s'ha acabat. Però després vaig seguir investigant i vaig trobar i vaig contactar en el grup de la memòria històrica de Castelló i vaig, a poc, veient que efectivament, que no sols que havia hagut maquis, sinó que la zona aquesta nostra de Peñagolosa estava sense explorar. I per tant me vaig sumar al grup d'historiadors i els vaig acompanyar en les excursions. I d'ahir va eixir un llibre de historiografia, que es diu... Com es diu?
El temps perdut, que és un títol molt bonic, i després vaixi la novel·la. Però clar, els meus amics historiadors, ja, ells ja anaven en la gravadora. I anaven i diuen, així hi ha hagut maquis? I a seguida tots els pastors i els masovers se retiraven. Jo, en canvi, el que vaig fer és vaig aprendre que el que calia fer era el següent. Arribes, parles amb un o un altre, dius, ho creí, i vostè, el blat, que té, això què és? I les pataques, com van les pataques? I ja fem bé, sí, ja fem de lluna nova, perquè la lluna veia és mig. I te comencen a dir-te coses, comences a parlar, vostè porta ovella tronera? Home, clar, mira-la ahí, la tronera. Sabeu quina és la tronera? La tronera és una ovella negra. Una ovella que no se li ha fet sang. Si és canosa, serveix igual. Te diuen. Però l'ovella tronera, com diu el bon nom, el nom, fa que els llamps no caiguen sobre la rabera. Sobre el ramat. Per tant, és un parallams natural i tu no portes en el... I aleshores te diuen, este mateix masover, te diu, perquè jo sé que en el mas de la coixa caigué un llamp i com no tenia tronera, va recórrer el llamp tot el mas i se parà en una estampeta, la Mare de Déu de la Vallivana. Que sort que la tenia, i que va lluitar que allò seguia i te lo diuen amb una rotunditat que és genial i jo tot això, quan me se gira me ho apunte el que és el que ells creuen de cara molt viu, igual que si poses dos corbelles cremades a la porta també espanten els llamps, no? I totes aquestes històries. I una vegada entrat en esta confidencialitat, i dius, i així, la guerra què va passar? I dius, no, la guerra no va passar res, home, això si t'han contat, ahir n'hi ha les trinxeres, però caigueren els morts i els roquetes, i bum, passant, en seguida, mira, així n'hi ha dos morts. Diu, home, n'hi ha dos morts, així mateix. Dius, en realitat n'hi havia tres, però és que estigueren els tres soldats que vingueren, que estaven de la retaguarda, vingueren, se posaren així, bones persones, no, jo no us agal, però eren bones persones. I estiguen ahí, treballant i tal, i ajudaren, i quan vingueren els requeters i tota aquesta gent, ells vingueren així, s'acalçaren els braços, els soldats, i tenen del mas, i tal, quan així, pam, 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 els mataren, i això terrem així. I el que falta, diu, vingueren a buscar-lo, uns familiars, i el reconegueren pel rellotge, perquè igual que jo d'un rellotge, el trageren i se l'emportaren. I jo dic, i escolti, els altres dos que anem a fer, no, doncs ahí quedaran, i queda. I és el que a mi em crida l'atenció, no? La quantitat de morts que n'hi ha soterrats per tot el territori. Bé, jo ho conto ara un poc de risa, però la història és dràstica. A poc a poc vaig començar a entendre tot el que havia passat. O sigui, la gent no vol parlar perquè el que va passar és que efectivament el front va passar molt ràpidament. Durant la guerra civil hi hagué represàlies d'un bàndol i d'un altre, en el poble aquest, que és Vistabella, però jo no el cite. Jo el que faig és una reconstrucció de diversos pobles. Faig un paisatge un poc síntesi del territori. És una mescla de Vistabella, de Vilahermosa, també de Xodos, és una mescla. La muntanya està més prop del que en realitat jo la poso. El riu està més prop del que en realitat. El que faig és condensar-lo per a crear un espai un poquet macondesc, l'estil de Gaudí. I el que va passar és que el front va passar molt ràpidament. Abans hi havia hagut repressions, a un favor i un contra, van matar el capellà d'allí, que apareix a la novel·la. Però en general no n'hi hagué quasi violència. Va ser molt ràpid. Tanmateix, a partir de 1944, sabeu que hi hagué una operació que es diu, va ser la Reconquista d'Espanya, per part
de maquis i de soldats que havien lluitat en la Guerra Civil Espanyola, que després havien anat a França, havien estat en els camps de concentració del sud de França, en Argelès i companyia, s'havien enrolat en la resistència francesa i havien lluitat amb els resistents franceses i havien molts d'ells entrat en París com a gent victoriosa, doncs tota aquesta gent, junta als resistents francesos també, van formar un exèrcit de Tolosa i en Tolosa van decidir conquerir la Vall d'Aran. En la Vall d'Aran encara no havia túnel, per tant era una zona realment tancada i ahí, sobre la Vall d'Aran, volien establir la República Espanyola, l'any 44. I una vegada establida la República Espanyola, forçar els aliats a traure Franco d'Espanya. Bé, què haguera passat si haguem tingut èxit? Pues tornem a aquestes situacions. No sé si heu llegit la pel·lícula, l'última novel·la de Paul Auster, però també és un poc això. Paul Auster, el que fa en l'última novel·la és què haguera passat si jo en aquell moment no m'haguera enamorat d'aquesta persona? Què haguera passat si jo aquell dia no haguera tingut un accident? Què haguera passat? I treballa amb vides paral·leles. Pues què haguera passat si hagueren conquerit efectivament la Vall d'Aran? Què haguera passat si els aliats no haguessin deixat en l'estacada els maquis? Què haguera passat si no hagueren fulminat i mort de mala manera aquells lluitadors realment victoriosos que havien lluitat la Guerra Civil, després la Segona Guerra Mundial i després venien a Espanya a seguir lluitant? Pues molt d'aquests resistents que varen lluitar i que van entrar en la Vall d'Aran, en comptes de tornar-se'n a França, el que feren és introduir-se en la península ibèrica i situar-se en els distints grups de resistència dels maquis. Per tant, fins a 1945, realment, no hi hagué uns maquis reals en les muntanyes. Hi havia grups, podríem dir, de gent que s'havia fugit al bosc, però és que és important entendre que aquests grups tenien disciplina militar i estaven manats, en general, per caps de l'exèrcit de la República Espanyola i que tenien un adiestrament, un ensinistrament militar molt important. Fins a l'extrem que la Guàrdia Civil els tenia molta por. Fins a l'extrem que estos anaven en metralletes Thompson i els guàrdies civils anaven en els Mausers. Alerta! Qui anava en la bona munició i en les bones metralletes i en la bona armament eren els maquis. I al principi molta por. Per tant, els maquis començaren a fer actes de sabotatge amb el desig de que forçar la vinguda dels aliats. El que volien era capgirar la situació a Espanya. Era la seva... I a més, tots ho esperaven. Ningú s'esperava l'espantada dels aliats. Realment, penseu que Franco havia ajudat als nazis, havia ajudat, havia enviat la Brigada Azul, és a dir, la Divisió Azul, era evident que allò havia de continuar, almenys per a ells. El que passava és que estaven en les zones de muntanya, estaven tota la zona de la Corunya, tot el sud de Sanpujarres, Granada, també la zona de Salamanca, però, clar, necessitaven alimentar-se i la forma d'alimentar-se era la masoveria. Per tant, començaren al principi a comprar amb molts bons dinerets, perquè també portaven bons diners, doncs un corder, unes fogasses de pa, i els masovers al principi estaven molt contents perquè tenen diners frescos, perquè els masovers acostumen a baratar. Envien un sac de... per unes fogasses i unes pataques, un sac de pataques, que diuen allí, però me dones un sac de taronja. Però clar, el diner és un valor allí. La Guàrdia Civil el que va començar a fer és, en comptes de perseguir els maquis, que també va començar a perseguir-los, perquè a partir del 46 van vindre i la cosa ja se va posar molt malament per a ells, perquè ja va quedar en evidència que els aliats no van intervindre, tot i que van seguir ahí resistent, i a més van... En la zona nostra del Peñagolosa va vindre un general que es deia Pizarro, Manuel Pizarro, que és l'avi del Manuel Pizarro que coneixeu, que està ara, si no m'enganyo, en Endesa. I este
va dur tota la repressió en el al territori d'allí. I per la forma d'acabar amb els maquis era perseguir els masovers. Se va inventar la llei de fugues, que era que tu si fas el alto i dius alto dos vegades i no pares, els dispares, i allò va començar a haver una repressió feroz sobre el territori. Bé, tot això jo vaig començar a entendre-ho a poc a poc. A que la gent començava a dir-me coses i me deien: no, no, és que així el lobo va fer molt de mal. I jo, al principi me deien el lobo, i dic, el lobo, però el lobo... Que ha dit un llops? No, no, el lobo és el nom d'un guàrdia civil. Dic, seria lobo. Saps? Vaig entrar i vaig preguntar, i efectivament el seu nom era Maximino Lobo Navascués. Vaig inventar-me un projecte d'investigació de despoblament de les terres. Bueno, jo crec que estic fent molt bé la creació, eh? Un projecte d'investigació de despoblament de les terres d'interior del Maestrat. I vaig enviar a la Guàrdia Civil el projecte i vaig demanar la fulla de serveis del capità Maximino Lobo Navascués, del caporal Sixto no sé què de l'Alcora, del sergent de Grechí, una sèrie de persones que havien dut la repressió. I vaig dir que necessitava tindre les fulles de serveis per a fer aquest estudi. La gent de la memòria històrica no ho havien aconseguit, no els ho havien enviat, perquè tot els arxius de la Guàrdia Civil resulta molt complicat accedir als papers. Com que jo estava a la universitat, m'havia inventat aquest projecte i era versemblant, biòleg a més, aquestes coses, pues, me quedaven un dia de comandància de Guàrdia Civil. Me digueren que anava al quartell. I jo me'n recordo que anava al quartell i me van agarrar totes les dades i vaig entrar, me van mirar d'una manera així. Quan vaig arribar hi havia una cua de gent davant d'una persona que m'havien dit pregunta a aquesta persona i tenia el tricorni penjant un clau de la paret i damunt un cartellet que deia: antes de hablar piénsalo dos veces. I jo, no sé, un ensurt existencial, d'acord? Per dir, no m'estic ficant. No m'estic ficant, perquè clar, efectivament, el que jo anava a saber era molt bèstia. Quan me va donar els papers, me va dir, això per a què és? I jo dic, bueno, estic despoblament, estic estudiant, molt bé, molt bé. Me vaig anar. Però tal qual eixia del quartell de Guàrdia Civil, que està allà al centre de València, per prop del mercat d'abastos, me vaig clavar des d'un bar i vaig mirar que si algú me seguia. Perquè, al fons, vaig tenir una sensació de ser mirat. Sabeu què vull dir? Mirat d'una manera especial. Espiat, espiat. Espiat, tu per què vols això? El que vaig saber és que, efectivament, Maximino Lobo, que en la novel·la es diu Maximino Mata, que també és un nom important, era una de les persones de confiança de Manuel Pizarro, que se l'havia portat de la Coruña, i que va, la manera de fer carrera ràpidament, perquè ell era militar de carrera, però s'havia passat a la Guàrdia Civil un poc abans de que estallara la guerra civil. Per tant, si s'hagués mantingut possiblement a l'Àfrica, el seu destí, possiblement hagués sentit molt ràpidament durant la guerra civil. En canvi, el ser guàrdia civil s'havia mantingut, no havia tingut. Diguem-li que havia sigut una mala decisió. I la forma de sentir ràpidament era fer aquest tipus de treball. Què consistia en... Si m'hagués projectat, perquè tenia unes fotografies, unes diapositives precisament de la fulla de servei, veuríeu, i que va ser de les primeres coses que jo vaig fulletjar en aquell bar, posa distinció, no, el servicio peculiar en el qual... trabajo en el que más se distingue, no sé exactamente el trabajo, sino... Servicios. No, la paraula és servicio peculiar. Per tant, era especialista en interrogatoris.
I allí també vaig entendre moltes de les històries que m'havien estat contant, però que els masovers, dins de la seva navegació, sempre te van contant d'eixa manera, sense dir-te-ho clarament, però que este havia enfrontat a l'altre i que l'altre havia cregut que l'havia delatat i que este al mateix temps l'havia delatat. És a dir, que tenia una gran capacitat per enfrontar la gent i treure'ls la veritat. En definitiva, el que ells volien era saber qui subministrava aliment als maquis i qui, d'alguna manera, era simpatitzant. I a poc, aquestes persones el que feien és els agafaven, els emportaven a la comandància i els apellissaven i moltes vegades els baixant cap a Castelló, cap a Jutjat, parant el camió i els mataven. La llei de fugues. També vaig percebre per primera vegada que aquesta part que jo us he contat i que és un poquet potser infantil, perquè dius, bueno, estàs una democràcia, no hauries de tenir por. Després de l'1 d'octubre les coses se compliquen molt, però per què, no, això? Però vaig entendre la por que tenien ells encara de parlar. Tota aquesta gent gran. Bueno, en algunes observacions, quan ja estaves fins i tot que la cosa havia funcionat bé, estàs dins del mas, el vas obert, t'ha contat totes les coses de la darrere, ja ho saps tot dels noms dels gossos, ja tens tota la informació de com se diu la somereta, tot això ja ho saps i tal, i ja t'ha tret un anís, i ja comences, i ja ha entrat en la història de la Guàrdia Civil, no de la guerra, i tal. Així a la dona diu, chico, què estàs contant? I ja s'acaba. I te quedaves, dius, heu tingut a tocar. Això, no, i no contes aquestes coses, perquè aquestes coses, això per què vols contar-ho? Jo, sí, a mi m'interessa molt, no. Però en el fons encara havia molta por, perquè per què he de contar això? Per què he d'explicar que aquesta persona se l'emportaren, o aquest altre, una de les escenes que jo explique, anava en la somereta, i duia allí pues, un poc de companatge i una sang també portava una gran fogassa. Bueno, en realitat portava dos fogasses. I per què vols tu dos fogasses? No, vaig allà al camp i l'agarraren i diu, vine entre nosaltres. I buiden les patxarries del ruc i les omplin de codols. I ja no se sap res més, que se va desaparèixer. Només se sap que el gosset se'l va quedar el poliguarda civil, el gosset. Per tant, jo en la novel·la faig una explicació, però potser no sigui aquesta explicació. Si voleu saber-ho, teniu que llegir la novel·la. Per tant, i a més, teniu que llegir les dues, realment. La versió que jo conte me l'han suggerit, però d'aquesta manera com conten totes les coses. D'aquesta forma, en la qual uns diuen que, però qui són eixos? No, això és jo sóc, però no vull dir que sóc jo perquè me compromet. Per tant, uns diuen que va ser així. I aquesta por, que per a mi és, que jo no l'ha conegut, de veres, perquè vosaltres també coneixeu aquestes muntanyes bé, sabeu que quan cau la nit en la folla, lo fosca que pot arribar a ser, la soledat que pot haver en un mas perdut enmig d'una barrancada. I quan pom, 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 a mitjanit et toquen a la porta, obri a la Guàrdia Civil. I tu escoltes i dius... I jo escoltava les claus de les botes. Sí, les botes portaven claus en Guàrdia Civil. Però els maquis no portaven. Per tant, pom, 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 òbriga, que som d'aquells, que som els guerrillers, guerrillers de la república. Perquè no es deien maquis. I també paraven l'orella i escoltaven claus. Dius, tu, se volen fer passar per guerrillers. I obrien un poc i venien vestits de guerrillers. Però eren guàrdies civils disfressats de maquis. Si tu es venies alguna cosa, tornaven al dia següent i se t'emportaven. Per tant, la por de no saber a qui estaves obrint la porta. El temor de que
al final a millor agarraven ells, te furtaven els formatges o te furtaven el que tingueres de cecina, el que fora, i què feies? Anaves a la comandància, llavors al quartell, a explicar-ho? Si no anaves, també podien tornar. I te han vingut els maquis i no s'has denunciat. Però si eren maquis de veres i sabien que tu els havies delatat i te quedaves allí a soles en la nit. Per tant, aquesta por va quallar, se van castant els ossos. I quan hi hagué la possibilitat d'abandonar-ho, ho abandonaren tot. Només en terme de cuia n'hi ha 400 masos abandonats. I jo, quan encara anàvem de mas en mas i tot, encara podies veure els armaris en roba penjant. És a dir, va ser com una espècie de diàspora als anys 60 d'abandonar-ho tot. Molt bé, doncs això és la cega. Jo crec que vos he contat prou, no? Sí, tant, són les 9. Vos he contat prou sobre el procés. Jo no volia escriure... Este no és. Jo no volia escriure la cega perquè no era un llibre que entrara dins de, a priori, del que estava treballant. Per tant, al principi vaig pensar fer un reportatge, un gran reportatge. I inclús tinc una versió en la qual jo vaig explicant tot el que vaig descobrint. El primer dia que fos a Mauser, el dia que vaig al quartel de la Guàrdia Civil i me passen totes aquestes descobertes, realment jo sóc distint després d'haver escrit el llibre. No sóc el mateix. He après molt amb el llibre. He canviat també. Però al mateix temps que estava fent aquest reportatge me n'adonava que no era fàcil contar les coses sense involucrar a molta gent. Perquè al final se veurien tots allí. Tots aquests que m'ho han contat. Ah. Claro. Igual no podia tornar a armar. I allò em va fer reflexionar. Dic, com ho faig? El que diga, no està molt bé. Que barbaritat, així, el soldat, que coi, estar ahí mateix. Però com que va fer? Jo dic, que està bé, si ve en el mas, un tio ve així i se fa una piscineta o el que sigui, te trobarà uns esquelets d'ahí. El normal seria traure'ls. Igual que n'hi ha un molló ahí en el mas del Collet, que jo sempre he vist un molló, però pensava que era una fita per a separar el terme d'algun lloc i fins a que anar-hi més una fossa. No posen 12 cossos de militars. Però qui són? Abans n'hi havia una creu, l'arrencaren, i allà estan les vaques, inclús n'hi ha llocs on n'hi ha ossos. On van pasturant les vaques, n'hi ha ossos humans. Dius, bueno, el normal seria fer una exhumació, fer una anàlisi d'ADN i tindré un banc de restes per a que la gent pugui saber on estan els seus avantpassats. Tu has tingut un desaparegut, dius, puia, doncs te n'han trobat així, colla. Bé, el que per tant vaig decidir canviar de registre, dic, doncs a la novel·la, i com que en les converses amb tots aquests masovers i amb tota aquesta gent, per a bé i per a mal, aquell que se girava malcarat, aquella dona també malcarada, o aquell home que era un tros de pa i que quan me n'anava me donava un pot de mel o me donava unes pataques o jo aleshores li portava a la següent viatge una caixa de taronges i aleshores ahí més pataques. No poden acceptar, se troben molt en deute i li diuen no vull que... No tinc pataques, ous! I me donaven ous de totes les mides, que jo, clar, això tindrà ous de totes les mides. I de tots els colors era bonic, no? Vaig dir, doncs anem a canviar i vaig a fer-ho d'una manera com si fos aquesta gent que m'ho conta, no? I aquesta gent gran sempre me deien, jo era un sagal, era un xicón, un xicuelo, sagal o xicuelo, se diuen allí, de 7 o 8 anys, quan vingué el lobo, me digué, ahí, en el paller este, la palla, mira, l'està reboguda, ahí han dormit els maquis esta nit. No, i jo, el senyor, no. Diu, ahí me va dir ton pare. Diu, ton pare? Diu, sí, ahí. I anaven una teia encesa. Fixeu-vos, una teia encesa. Ahí mateix, i jo, fent-la la teia. Diu, no. I l'home encara, quan m'ho contava, se posava a plorar. Diu, aquell dia vaig salvar la vida de mon pare.
Perquè si jo havia tingut un moment de dubte, si havia dit, pues si tot mon pare ho ha dit, la nena morta. No? Per tant, aquesta narració des de la infantesa, des del record d'infantesa, és molt versemblant. I per això vaig decidir agafar, pues això, este. Este és el protagonista, Goriet Gregori, Goriet és un nom molt d'allí, i és un recurs narratiu. És un recurs narratiu. Diuen, hi ha moltes novel·les on un xiquet explica. Pues sí, perquè és un recurs narratiu. Però tant se val. Està bé la novel·la, és potent. Igual que aquesta, és un manuscrit trobat. Jo estava allí buscant les meves armes, les meves papalleres nocturnes, i vaig obrir un cofre i vaig trobar un manuscrit del segle XVIII. Jo vaig transcriure. No vaig trobar res, evidentment, però m'ho he inventat. Un manuscrit trobat del conte de Buffon. També és un recurs estilista, un recurs literari. Per a donar lloc a una història, tant se val. Els millors recursos literaris són els més utilitzats. Per tant, no n'hi ha que prescindir d'ells. La novel·la és potent perquè és circular i comença amb una escena molt dura i acaba amb una escena també molt inesperada. Molt bé, jo sí que pararia, sí. Este no vaig a contar-vos res, vaig a dir-vos que és molt divertit. Per tant, és... Cara i creu, és molt divertit en el sentit que és una crida, el padre ho ha dit molt bé, això és que no llegeixen res mai, aquesta gent n'hi ha coneguts, saludats, aquesta gent que te diu, quan te veuen se posen en guàrdia, diu, este és un escriptor, este és un intel·lectual, este, no? Te diuen, jo és que no soc molt de leer, no? Te ho diuen tranquil·lament, a mi se m'ha quedat l'atenció. Jo dic, és com si diguin, jo no soc molt de dutxar-me, però me sap mal per ells. Dic, home, no passa res, però no ho digues així, és com dir, jo és que jo tinc halitosis, me sap mal per ells, però no ho digues, però digues, que compraré el teu llibre, ja el compraré, ja està. I aleshores jo denuncie la manca de cultura de la societat, que hauria d'haver més coses com aquestes, més castelluts. Sí. I tant que sí. Bueno. Hauria de ser més natural i més... ens aniria tots molt millor. Si tots llegirem, si tots tinguem la nostra biblioteca. Perquè la gent ara, aneu als pisos de la gent jove, que és el jove, que jo ja tinc 50, no? 50 anys. Però la gent de tota edat, que ja comença a independitzar-se i que té ja com si compra un piset, i passes, i no t'estic usant de res, jo que ja sé que... Però vas a la casa d'ells i dius, sí, la biblioteca? Ah, no, no n'hi ha biblioteca, no n'hi ha llibreria, no n'hi ha ni un llibre. Que n'hi ha és una gran televisió extraplana que ocupa tot el menjar. Un gran ordenador. Sí o no? Sí. I és fonamental per a les famílies construir la pròpia biblioteca, construir la pròpia biblioteca familiar. Perquè això que passa de pares a fills, o que en definitiva els teus fills llegeixen de la teva biblioteca, se van formant, van... Aquest acte tan bonic que és un dia, que jo també me passa molt, hi ha dies que jo llegeix molt per obligació, no? I perquè ara estic fent una altra novel·la, per tant estic llegint molt coses que m'interessen per aquesta novel·la. Però és el moment en el qual estàs, que dius, necessita una cosa distinta per a desengrassar. Llavors vas a la llibreria i és el moment que agarres un llibre i no l'has llegit una novel·la que te l'has reservat i que entres en un univers i en una cosa que t'obri les finestres. Això ho faran els vostres fills i aniran formant-se, aniran descobrint déus i mons. Per tant, això és el que jo denuncio, no? La abdicació o la desafecció del món burgès, fonamentalment, que és el que tindria més obligació moral des del punt de vista de ser el suport de la cultura, el suport de l'art. Abans la gent quan se casava regalaven un quadret, sí o no? El pintor del lloc, doncs de boda en boda el pintor anava fent. Ara no regalen mai res de quadres, de pintura, ni res, com a molt el que posa és el número de compte corrent. És una cosa tristíssima. Sí o no? Per tant, el pintor viu de l'aire. Jo tinc molts amics pintors, m'interessa molt l'art, faig moltes revistes d'art,
I les galeries tanquen, els pintors, pues, molts d'ells acaben fent de qualsevol treball. Tot aquest ensorrament, enfonsament, és un poc el que denuncia. No? Aquesta societat on l'únic valor són els diners. L'únic valor real en una societat són... és molt trist. Fins a Donald Trump. Que no és broma, nosaltres tenim Rajoy, però no sé si dir que pot ser pitjor, que ja és difícil, però pot ser pitjor, sí. Jo crec que sí. Pot ser pitjor. Molt bé, preguntes, coses que vulgueu. Si voleu preguntes, si no, deixem així. Jo crec que me l'has deixat. I que has dit preferir que seguir, però hem de parar. Que, però, sí. Ho has fet meravellosament bé. Un aplaudiment. Jo sí que vull dir una cosa. Quan has parlat dels maquis, nosaltres que vam estar, bueno, Josep Lluís i jo i més gent, en el Racó de Mus, i vàrem visitar la... vàrem estar a l'Alto Barracas, que és un poc més... la muntanya més alta del País Valencià, 30 metres sí, més que Peñalosa. Calderón o l'Alto Barracas. No és... bueno, dona igual. T'has enganyat una cosa. Digues. La muntanya més alta és el Peñalosa. Ah, sí? Bé, no ho sé. L'altre és que no és una muntanya. M'havien dit que era això. No. Però no, no sé. L'altre és el mitja muntanya. Està compartida. Perquè l'altra muntanya és de Terol. Però per a muntanya la nostra va, és Peñagolosa. Això m'és igual. Que ara s'han inventat. Qui sap on està el Calderón? És un pujol. Un pujol. Jo he estat allí, que no tenim una gràcia. Per a fita i muntanya és el Peñagolosa. Va, però bueno, això m'és igual. Era broma. Ja, ja, això m'és igual. I vam veure que ens va impressionar moltíssim, t'ho dic perquè com has parlat dels maquis dels anys 44, suposo que el que vam veure nosaltres allí, que ens va impressionar moltíssim, era la Sala del Redondo, no sé. El Rodeno. Aleshores, allí sí. Estava... a Barrací. Allí? La zona de... era encara... no, a Recola de Mus, però ja tornem a Barrací. A veure, sí que ha muntat més amunt. No, molt millor. Bueno, no. Queda això, lo de Cruz de Moya, totes les de Moya. Passant el cotxe sí. Fins allà al Rodeno. Ah, vale. I allò estava sí. Tocant, a més, és que la pedra vermella. Sí, sí. Impressionant. Bueno, res. Com has comentat els maquis des de l'any 44, que van intentar formar un exèrcit i vindre per a tornar a reconquerir i la república i tot això, allí nosaltres ens va impressionar molt perquè vam veure el campament que tenien els maquis i suposa que el que has dit tu d'aquesta reorganització que va ser a la Vall d'Aran, suposa que aquesta gent que tenien allí una espècie de campament esperant a que... Sí, va ser és el Caldero, sí, efectivament. Sí. Allí es van matar de mala manera. I és que allí estaven... Estaven a 30, quasi. Estava també, bueno, la imatge, saps? En un tancat de la gent que es van... Tenien l'escola, de com s'organitzaven, i la veritat és que és una cosa que impressiona, saps? Estava també... Sí, jo no he anat mai perquè conec molt bé la història, perquè la llegida allí els van delatar, i els van encerclar i es mataren de mala manera. No? I allà hi ha com un monument, no? Sí, un monument a la gent sí, que van matar. I... Però vull dir, perquè has dit són els mateixos, no? Els mateixos. Més tard del 44, mataren els 46, no? Uh-huh. Sí. Però va ser... Però estos maquis tenien... que feien era la gent que tenia estudis, ensenyava a llegir i a escriure... Perquè molts d'ells, ja us ho he dit, eren militars o havien lluitat en la guerra, gent important. Hi ha una història un poc silenciada del maquis. El maquis ha alguna tendència a pintar-los, i jo també ho vaig descobrir d'alguna manera, no? A pintar-los com a, allà es deien forajidos, no? Els atestats de la Guàrdia Civil, que són, a més, el que han fet servir molts historiadors aficionats per a fer les seues cròniques sobre els maquis, els atestats de Guàrdia Civil estan inventats. És a dir, diuen tot el que els ve en gana. O sigui, per exemple, poden perfectament agarrar a uns masovers, portar-los als quartells, apallissar-los, torturar-los, traure tota la informació, tornar-los al mas
i una vegada dins del mas, pam, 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 matar-los, després posar-los en el balcó i a la finestra, i dir-te quan ells arribaven, ha hagut un tiroteig i no ha tingut més remei. Això està clar. O sigui, arriba la història i llavors tu, 50 anys després, o 60, llegeixes això i te creus la versió de l'altre, però realment la font oral diu no va ser així, jo els vaig veure que els portaven al poble i ells estiguen un parell de dies trobant-los. Per tant, el que ha sobreviscut moltes vegades és la versió oficial, però una versió que, clar, lògicament, el que fan és cobrir-se les esquenes i fan un atestat per a que siga aprovat i ja està. I en quina zona has estudiat on vivien els maquis allí? La zona més que a Xodos, més que a Villaformosa? O... No, realment és tot el... la zona és més cap a... Vista Vella? Vilafranca. Ah, clar, Vilafranca. Tota aquesta zona del Montlleu és la zona més en el maquis. Entraven pel... fent tot el riu Montlleu i ahir anaven ja als campaments de Jabalambre. I de Jabalambre baixaven a la zona del Recuadernos. Uh-huh. Però realment era tota aquesta zona on estava. Era una zona gran. Ahí hi havia una quadrilla que es diu Pepito, la quadrilla de Pepito de Mosqueruela. Ah, de Mosquerola. Pepito de Mosquerola. I Pepito, així és Joanet. Perquè us fa una idea, jo li he canviat el nom. Però, perquè, clar, Pepito també mata. I no sé si coneixeu a la pastora. Sí, sí. Bueno. Vallibona. De Vallibona, no? Pues la pastora també, pues, Vallibona, depèn en qui te topes. O topetes, ahir diuen topetes. Topetes. Perquè ahir va fer molt del bestia també. És una història molt interessant. Si no coneixeu la història de la... És dir, l'avi, o no sé què és, l'avi, el besavi de la meva dona era metge en la Vallibona, no, en el Rossell, en el poble de Rossell. I la va conèixer. I no sols això, sinó que li va operar un llavi leporí que tenia i li va donar diners per una permanent. Sí, i en el naixement va decidir, bueno, va ser que el seu avi culpable. Quan va néixer, allí en les zones de muntanya també hi ha molta endogàmia i també hi ha moments de teratològics, de cossos humans estranys, i va néixer amb una cliptorquídia. Significa que els testicles es tenia ocults. I tenia un pene menudíssim, que podia donar sensació d'altra cosa. Per tant, perquè no feren el servei militar, digueren que era dona. Però clar, a mesura que anava creixent, en les festes dels pobles, que separaven xiques i xiquetes, en el moment de... Pues, quan m'havien carrer de sacs, ella guanyava sempre, perquè era un xic, sempre se'l portava el pollastre, sempre m'havia de córrer, i començava a agradar-li les xiquetes. I ella tenia un trauma, ella que és ell, pensa que al final recupera la seva pròpia identitat. Però és una història també potent. Jo volia preguntar-vos respecte a tot el que hem vist el dia 1 i tot el que estàs contant i tantíssimes coses que jo som més major i n'he sentit moltes, com la Unió Europea no obliga a tindre la memòria històrica, a posar les coses en el seu lloc, així en Espanya, per què fa la vista grossa? És una decepció, la veritat, és que ja no val la pena ni pertanyer a la Unió Europea, no sé, econòmicament ja està. La Unió Europea realment és un mercat econòmic. I poc més. Poc més. Un dels arguments que, fixeu-vos, l'argument que dona González Pons. No hem entrat tampoc massa, però si Catalunya s'independitza, molts altres cauran com preses de domino i se volen independitzar. Però això no és un argument. Si els altres volen independitzar i tenen dret, per què no han de poder ser independitzar? Quin problema n'hi ha? És legítim? Sí, tindries alguns altres arguments, però si que Còrsega vol independitzar-se, què problema hi ha? Si els corsos volen ser independents. Si Castalla se vol independitzar, quin problema teniu? Per què no podes independitzar Castalla? Penseu-ho bé. Què manament diví hi ha que diu Castalla no se podrà independitzar?
vosaltres, pues ara poseu ahí, no voleu saber res d'O'Neill, poseu una tanca i ahí esteu. Ja no us aclariu en ells, ara us aclariu. Pues Castalla i O'Neill deciden d'independitzar-se junts, perquè siga la folla de Castalla. La qüestió és, vosaltres gestioneu els vostres impostos i si sou feliços en la gestió dels vostres impostos i us va bé i teniu bones carreteres i teniu... Quin problema n'hi ha? Inclús podeu solidàriament contribuir a obres de, pues això, de solidaritat. És que en el fons dona la sensació d'uns manaments. Hem d'estar units perquè ens interessa estar units, perquè estem a gust estant units. Però si no estem a gust, quin és el problema? El problema de fons real. Sobretot quan al darrere hi ha una identitat, quan hi ha una història, hi ha una cultura, hi ha una història de repressió llarguíssima. Bueno, però i això és un poc el que dius de decepció. De decepció d'Europa, i sobretot una situació que és molt trista. Per tot el València està plena de banderes espanyoles. De cop, jo he tingut una decepció, perquè a mi em feia molt bé que posen banderes, però per què no posen senyeres? Bueno, jo vaig posar una senyera i me se van posar tots. Ah, sí? Ui, el Madrid catalanista i tot. Una senyera valenciana, bueno, era així, una de... agarrar a tot el balcó, i bueno, el bandit de tot, però per què no? Per què ells poden posar la bandera espanyola i jo no puc posar la senyera? Clar. Per què no? Bueno, jo és que... No és perillós. Si no, da igual lo que pensen els tres, o sea, hi ha un dictó. No és perillós, jo crec que estem dialogant. Si algú vol dir una cosa distinta, la pot dir, la pot expressar. Jo dic el que pense, no ho dic en classe, perquè tampoc no tinc que adoctrinar a ningú i vull que diguin, però en este foro sí que puc dir. El que no té sentit és que les persones no puguen tindre la decisió de decidir, el fet de decidir què volen ser. Però me pareix. I que jo en València he tingut un poc de desencís, perquè tant de faller que n'hi ha, esperava que n'hi haguera més senyera i menys bandera espanyola. Al final el que passa és que el que tots sabem. I ja s'acaba la història. Això no puc posar jo en el meu balcó, perquè jo poso esta quatre barrada en el meu balcó i no sabeu el content que estic així predicant a les quatre barres. I m'apedregen, i no vos dic jo, si algú tingués el pensament de que és català i se posa una castellana, la que se muntaria. Per tant, jo les deia a uns amics meus que han llegit La Sega i que s'ha agradat molt i que estaven dubtosos en tot el que estava passant, i la Guàrdia Civil d'esta que pega no està molt lluny de la Guàrdia Civil que pegava. I que quan menys ens cuidem, tots com. Per tant, hem de ser tots molt valents per denunciar la violència i molt ferms que això no torna a passar. Bueno, ja no parlem més d'això. Esperem. Tenia una pregunta de la teva formació científica, de biòleg. Com influeix en la teva literatura? Molt, ha influït molt. Jo m'he influït en molts aspectes. Primer perquè aquest és un llibre que té formació, que n'hi ha un contingut científic. Després en el propi... en La Sega n'hi ha unes descripcions de natura molt potents. La relació del mestre... La relació del mestre en les plantes, en els fòssils, els ocells... Jo sé l'alter ego meu en molts aspectes. I després una qüestió important, i és en la visió de la naturalesa humana. És a dir, jo no és que vulgui dir que veig l'home d'una manera distinta als altres escriptors, però tinc més fonament per entendre les pulsions violentes, els instints. Faig més d'antropòleg en el moment de treballar els caràcters de les persones. Nosaltres tenim un comportament violent molt instintiu. Per això jo ho he dit moltes vegades i no amb motiu del que ha passat ara, sinó abans, que la pàtina de la cultura és un vernís molt fi, però només fas un poquet en la boleta i rasques un poquet,
el país de la naturalesa humana més violenta. O sigui, els nostres gens són molt violents, per això hem generat molt espai. I per això, en tot el que està passant, hem de valorar molt bé, perquè, bueno, quan més te descuides, pues, s'amassen i a veure qui ho apaga. Perquè és una naturalesa humana molt, molt salvatge encara. Per això és tan important la lectura. Comprar llibres, llegir, ser un poc més escèptic. Jo, pues, m'agradaria que fora un... Europa fora un país, de cultures, més que de països, o sigui, un país de cultures, una terra de cultures, i que totes foren iguals. I que en el Parlament Europeu se poguera parlar català, per què no? I en el Parlament Espanyol se poguera parlar català, per què no? Valencià, euskera. No es va cap allà. Per què no? Què problema n'hi ha? Pues us quedem, us posen uns cascos i hi ha un traductor i ja està. Ho fan en Europa, no? Què problema n'hi ha? Ho fan en Europa. Per tant, respectar el fet cultural com un dels nostres grans bagatges col·lectius. I al mateix temps, donar-los un altaveu, és que si no... Però tu ja ho has dit abans, la gent, no? Les noves generacions, que seria el... Vaja, que és jo els veig molt el futur. No llegeixen. És dir, què vol dir sobre de Catalunya? Jo no, espero... També és cert que estan sotmesos a un bombardeig des del punt de vista mediàtic, molt dur. Per què no tenim TV3? Algú me pot explicar per què no tenim TV3 ara? Per això mateix. Què passa? Per què no? Per això mateix. Però per què no tenim TV3? Abans era perquè estaven no sé què. Després perquè la senyal de Canal 9 no sé què. Per què no tenim? Per què han de fer aquesta censura? Això és una censura evident. I que cap a que els xiquets puguen tindre dibuixos en la seva llengua, dibuixos animats, quan no existia Canal 9, perquè quan va arribar el tripartit. El tripartit. Per què no van immediatament reenxufar el TV3? On està el problema? I estem així esperant que arriba a punt, que mai està. Totes les coses són molt decebedores, perquè en el fons no se fan des d'una probitat, des d'una honestedat intel·lectual. En el fons, i és el que a mi m'entristeix, perquè jo no vull renunciar a la meva cultura castellana, ni a la meva cultura francesa. Jo he estudiat al col·legi francès, per tant, el francès el tinc com a llengua quasi materna. No vull renunciar a cap de les tres llengües, me trobo exactament igual. Soc igual de Martin que de Martín que de Martí. Però me molesta molt quan una llengua vol aplastar una altra. I vol ocultar-la o vol... I això és el que ha produït totes aquestes situacions. Martí, lligant en això, en el tema de la llengua, quan ens has parlat del procés de creació, com que ho vas plantejar? Com es pot plantejar d'entrada? Quin registre anem a utilitzar, quina variant anem a utilitzar, el tema de la toponímia, el nom de plantes... Sí, en la SEGA, en la SEGA el que he fet és... he volgut que la forma de parlar dels masovers recordara, però sense caure en un patuà, perquè allí, per exemple, no diuen porc, diuen cerdo. Diuen bacó, però el cerdo no sé què dir, escolta. Sí, és poc, però té cerdo. I una vegada, i també te diuen, te fan les denominacions a que m'encén, que és com típic de Castelló. Per tant, no he volgut caure en aquest tipus de patuà, però sí que he volgut que les formes lingüístiques, les construccions i la manera d'expressar-se foren... I la gent ho veu, i veu, ah, he escoltat el meu avi, i diu, bueno, doncs molt content, sí, és exactament val. I després també n'hi ha molt de vocabulari del lloc. Que al estar allí, hi vaig escoltant, hi vaig afectant les paraulets.
sense que siga una cosa impossible de llegir. El que jo volia és que fora, pues, que donara el sabor del lloc. Però el més important és que literàriament siga potent. Clar. Com és? Sí, jo estic content. Jo crec que aquest llibre, fixeu-vos, és més arriscat que este. Literalment este és més arriscat que este. Però també entenc que este toca tot el nostre passat. I és més de batalla. I també pues, agrada en el sentit de que a més tenim un final també molt potent. Molt bé, no sé si voleu alguna cosa més, alguna pregunta més. Sí, però que pot ser dit altre cop més el dia de caure en el top i del cop, no sé. Del què? Que pot ser també corries el risc de la seva, del tema de, no? Del marxisme, del màrqueting. Sí, que hi ha un risc, clar, no? Clar, que hi ha un risc i que, però... També, per altra banda, pues, és tot molt de veres, perquè el que compta tot són històries reals. A mi em va dir un... no és Massover, és un lingüista, un filòleg, però s'ha casat amb una Massovera allí. I m'ha dit, has remenat bé les fitxes de dòmino, eh? Perquè estan totes les històries, però ningú pot dir, som jo. Estan més clares i efectivament, la partida està ahí. Però ningú diu, ah, sí, ara passarà això. No, no. He intentat que... I els noms dels massos són reals, però no estan on jo dic que estan. No has canviat de lloc. Canvia de lloc. Perquè en realitat el nom del mas també se repeteix molt en els llocs, perquè sempre n'hi ha el lloc, el mas del Collet, el mas del... Però el mas que apareix així és el mas del Sauquer. I és un mas que no existeix. El Sauquer és un arbre, no sé si sabeu, que teniu, així. Un exemplar. Un exemplar. Algun desimpassionat. Ahí diu dos Sauquer. Ahí acaben i ahí... Però tots tenen perquè, i això també està científicament demostrat, si tu poses un sauquer a l'entrada del vas, no tenen serps en casa. Per tant, és una espècie de repel·lent natural de les serps. A part que utilitzen les flors per a fer qüestions de preparats, també per a cremes, i la fusta del sauquer, el sauquer és molt bona per fer bressols, perquè no s'estella. Per fer què? Bressols. Ah. No s'estella. Per tant, tots els masos tenen un sauquer. I el mas del sauquer és el mas per antonomàsia. No pot existir perquè tots tenen el seu sauquer. Jo volia preguntar-te, havent comentat antes que tenies una altra novel·la en procés i veient que totes tenien un concepte diferent. Quan comences a escriure, o sigui, sempre tens les idees d'una en una o moltes vegades hi ha distints projectes en ment i al final tens que decidir per abarcar-lo o inclús els dos simultànies un poc entremig i si són així simultànies o almenys les idees s'encreuen conceptes o inclús personatges o arquetips d'aquests que és, al final dius, no vull que aquest personatge siga el mateix que el de l'altra novel·la, però em coincidís. Això passa o sempre intentes, sempre sorgís una idea i la desenvolupes i una volta ja està finiquitada, vas amb el segon. Està molt ben preguntat, eh? Mira, ja he explicat este com va sortir, però en este cas, la primera escena, que jo penso que l'explica, per tant no vaig a desvelar res, imagineu-vos que ara que ací un carreró de Castalla apareguera una persona morta, amb una navalla clavada al cor, i portava a les mans un llibre que el títol és De l'assassinat com una de les velles arts. I que arribara el policia municipal d'ací, que tots el coneixereu, un d'estos, i mirara, agarrara el llibre i llegirà el títol i diguera, això no pot ser una casualitat, la gent morta este, en este llibre damunt. És un llibre famós, i que agarrar
la documentació, que l'home portava la documentació damunt, i l'eixera, el nom, cridaràs, i a pocs minuts, mentre estan esperant l'alçament del cadàver, tot el que vull jo, li diuen, este senyor és periodista cultural. Diu, va, doncs si és periodista cultural, doncs igual està llegint el llibre en el moment en què han mort. I a partir d'aquest moment, aquest policia comença a investigar la vida d'aquesta persona, que és un crític literari i que té molts enemics, però és un crític molt destraler. I a partir d'ahí entra en el món cultural i descobreix un món inesperat, de reunions de castelluts, així allà, que són gent estranya, que parla de llibre, quan podria estar en el Bou o en Bolau i aquestes coses, gent que li agrada la cultura, que compra llibres i comença a entendre les passions i les rivalitats i les enveges i les males crítiques i les navallades per l'esquena, entra en el món universitari, que és encara més terrible. Bueno, jo vaig escriure la primera escena, que és aquesta, que és com una espècie de cata. Saps què vull dir? Quan compres una casa, dius pim pim, i dius, i la vaig escriure i la vaig deixar. Perquè dic, no sé això cap on va. I després vaig tornar, 3 mesos després, i la vaig llegir i em va divertir, i vaig seguir escrivint. I vaig fer el següent capítol. I ja vaig enllaçar-lo amb la idea que jo tenia de la novel·la universitària i la novel·la del bon burgès. I dic, va ser una concatenació d'històries paral·leles on hi haurà una parella de policies que van descobrir un montó de gent estranya, que som nosaltres els escriptors, els traductors, els crítics, els lectors, que també... I que al mateix temps hi ha una proclama de denúncia cap a una societat que no hi és. Va néixer així. I després sí, que faig llibres al mateix temps. Sí. Sí, perquè, per exemple, mentre estava fent este de la Sega, ja tenia parts descrites d'este. Utilitzava un poc este per a relaxar-me d'este art. Sí, perquè... A més, els llibres els has de deixar reposar. És com un plat, l'endemà està més bo. Deixes reposar... requereix... El que saps si funciona un llibre o un text que has escrit, és, evidentment, de vegades no te pots esperar, però si te pots esperar 2 o 3 mesos i tornes al text com un lector i no com un autor, saps què vull dir? Que tu mateixa, jo quan vaig tornar a ser, jo mateixa me reia. I si jo me ric, és bo. I trobo un lector molt fotut, però si dic que això funciona. Diga, això ja m'han recordat, que no hi sap. Ahí està. Tu has de tornar, has de deixar-lo tornar, i recuperar, i reescriure, i tornar a deixar-lo, i tornar a reescriure. És un procés molt lent. No, no. El que va ser vos per ells? Sí.